És una transformació urbana i social molt més completa. Això Tota aquesta estructura de canvi de Pere Quart servirà per transformar-lo en noves activitats, en cooperatives, en més art, cultura, habitatge social, equipaments i per reforçar les indústries i fàbriques que hi ha allà, les empreses que ja existeixen i instal·lar noves empreses.